Ens trobem al dinar organitzat per la Federació de Colombicultura de la Comunitat Valenciana, un dinar que congrega a un centenar de colombaires que comparteixen una afició. Aquesta vesprada es celebrarà l'acte final del campionat, que tindrà lloc a Benavites, la seu d'aquest campionat, que ha tingut un gran èxit. Alcalde de Benavites, Carlos Gil Santiago, aos evidentes del peñón de la Federación de Colombicultura de la Comunidad Valenciana y Comité de Inscripción y esta federación, sentado vocal de competición, de ayudador en todas estas pruebas. Como es la costumbre, bueno, pues que han tenido el privilegio de estar en este 30 campeonato, una gran competición. Por todo ello, nos vemos en la diosa de Ramos. Seguimos. Si una palabra define el sentimiento que tengo, es orgullo. Orgullo de ver en mi pueblo, de ver en nuestro pueblo, representada la flor y nata de la colombicultura valenciana, tanto en aficionados como en palomos. Tener en Benavites a los 97 mejores palomos de la Comunidad Valenciana siempre es un orgullo, siempre es una alegría. Y como alcalde, y por mi pasado y por mi futuro colombicultor, tengo que decir que es una alegría aún más grande de lo que debería ser. Orgullo de ver cómo el Club de Colombicultura de Benavites ha tenido, tiene y tendrá calidad suficiente para albergar este tipo, para organizar este tipo de campeonatos y hacerlo además con el éxito que ha supuesto. Y orgullo de ver cómo todo el pueblo se ha volcado en que vuestro acontecimiento sea también nuestro acontecimiento y que vuestro éxito sea también el nuestro. Compañeros federativos, presidentes, amigos y amigas, buenas tardes. A nuestro director general de deportes, su amigo Mateo, agradecer. Es importante toda esta labor que se está haciendo, conjuntando todos los intereses, sobre todo las fuerzas y cuerpos de seguridad. Estamos todos ahí trabajando, el Ayuntamiento de Benavites también, la Diputación, pues todo el trabajo que estamos haciendo, sobre todo también permanecer durante, mantener la llama viva de la colombicultura por todo el trabajo que se viene realizando. Que hacen posible ese perfecto autonómico. Carlos, ¿qué ha suposat la final del campionat? Està suposant un aconteixement extraordinari per al poble. Estem molt contents de l'afluència de gent. Esteu veient un ambient festiu, un ambient deportiu molt important, en una gran quantitat de gent procedent de tots els racons de la Comunitat Valenciana i amb moltes ganes de veure com es desenvolupa la prova esportiva d'esta vespre. I al final quanta gent ha participat en el campionat? Han participat 97 coloms que continuen tots en competició a dia d'avui. I, però això implica una quantitat de gent enorme perquè hi ha molta gent seguint a cada un dels coloms, una afluència de públic extraordinària en totes les proves i un ambient, com ja dic, molt sa, molt competitiu, molt festiu i digne d'un campionat d'aquesta categoria. Alguna aposta per algun colom en especial? Jo vull que guanyara un colom de Benavites, és el que em toca, és el que m'alegraria més que qualsevol dels tres representants que tenim fora un dels campions de la Comunitat Valenciana, però al final el important és que guanyi el millor, que tots estiguin contents, que es classifiquen els 21 millors coloms per a representar a la Comunitat Valenciana al campió nacional i a partir d'ahir pues, bueno, la competició és la competició i que acaben tots contents i que acaben tots en bones condicions és el que més ens interessa. Per a Colombaire, per a mi és una afició molt bonica. Quan t'agarres a d'ella no pots amollar-te-la perquè ho dus dins i quan ho entens, el que no ho entén a lo millor pues no sap de què va, però una vegada el que sap s'enganxa d'ella, diguem. Benavites és una meravella. Benavites ja ho diguérem antes de començar, que havíem buscat un poble xicotet però que tinguera el que busquem, un estadi perfecte per a la colombicultura, i Benavites mos donava ja tot això de si. La veritat que el concurs ha mereixit excel·lent,
la gent de Benavites s'ha comportat de meravella perquè han invadit el poble algunes vespres, la gent del club ha treballat de espectacular i no puc dir res més, superagraït de Benavites, de l'Ajuntament, de Carlos, de Mariano, de tot el club, i Benavites com a poble pues el tindrem sempre en el record perquè hem fet un dels millors campionats dels últims anys a la Comunitat Valenciana. Benavites és un club modest i està representat en quatre coloms. Tres, dos del poble, un nascut en el poble, saps? I un altre colom que també representa el club. I és, no és fàcil aplegar en quatre coloms. Nosaltres som 30 socis i competeixen en 97 millors de tota la comunitat. I és difícil aplegar. I Benavites té quatre coloms.